Les generacions del poder estan robant el nostre futur. Les nostres societats estan en una situació d'emergència social provocada pel canvi climàtic. Davant d'aquesta situació, la nostra generació es troba condemnada a una dura inestabilitat social i ecològica. Quin sentit té projectar un futur davant d'aquests escenaris incerts? Som una generació sense futur i, com bé diu la Greta Thunberg, als carrers suecs estem farts i fartes de veure la nostra casa en flames. L'emergència climàtica és innegable. Segons l'últim informe del panell intergovernamental del canvi climàtic, ens queden només 11 anys per evitar la catàstrofe climàtica i limitar la pujada de la temperatura mundial a 1,5 graus centígrads. Ens trobem en una situació d'emergència mundial a la qual les generacions del poder no estan a l'alçada de donar les solucions necessàries. Vivim immersos i immerses en una lluita electoral interminable que està deixant en un segon pla el desastre al qual ens dirigim. Els que més gasos emeten són els que més es lucren d'això i els que més patim les conseqüències vivim a mercè del seu lucre. Ho fan amb impunitat, però no tot val per enfrontar-se a aquesta crisi. Ens volen vendre falses solucions que hipotequen el nostre futur, que segueixen destruint el medi ambient, oblidant que necessitem canviar les coses abans que sigui massa tard. Ens han fallat i ara la solució és insostenible. Exigim alternatives reals, justes i viables, o d'aquí poc no tindrem un món on viure. Però no ens resignem al desastre. En els últims mesos, el jovent de tot el món hem alçat les nostres veus davant d'aquesta amenaça. Hem decidit sortir als carrers cada divendres per exigir el dret a la vida digna de tots els éssers vius. El dret a desenvolupar els nostres projectes de vida sense imaginar-nos fugint d'onades de calor extremes, huracans o inundacions. Ens atrevim a parlar d'emergència climàtica, ens atrevim a dir el que ningú vol escoltar. Aquí, a Sant Cugat, volem que tothom s'impliqui perquè això ens afecta a tots i totes. Fa 30 anys que els científics porten advertint dels perills del canvi climàtic i proposant solucions, però la política no ha actuat i ha ignorat el problema. Per aquesta raó exigim acció climàtica urgent. Sí, arribem tard, però encara som a temps. No podem evitar el canvi climàtic, però podem alleujar-ne les conseqüències. Volem posar la vida al centre, perquè som generacions globals sense futur. Alcem les nostres veus cada divendres reclamant justícia ambiental. D'ara endavant, a tot el món i fins al final, som el moviment internacional Fridays for Future. Juntes i junts, construïm divendres de desobediència, divendres d'esperança, divendres de justícia climàtica, divendres de revolució per la vida. Cada divendres, a la plaça Lluís Millet, aquí a Sant Cugat, us esperem a totes i a tots. Per això ens rebel·lem, perquè no volem viure en un malson habitable. Ens aixequem a lluitar pel nostre futur. Volem la vida. Moltíssimes gràcies.